Bueno, la pulsió de fer cinema és una necessitat en un moment determinat. Vull dir, començo fent un documental sobre els meus pares, que no tenia que ser cap pel·lícula, era una cosa de consum domèstic, diguéssim, i a partir d'allà, degut al ressò que té Family Strip, m'anima, diguéssim, a seguir dirigint sense deixar de produir. Potser era una idea que acariciava des de fa temps, però també no m'havia posat a fer-ho perquè d'alguna manera respecto molt el cinema i em costava el fet de posar-me a l'altre costat de la càmera. Però això m'ho facilita molt perquè eren els meus pares, la meva família, i a partir d'allà vaig perdre, diguéssim, la por. Em va servir com de teràpia, aquest documental, Family Strip. Bueno, diguéssim que la meva pel·lícula anterior de ficció, Stella Cadente, va al voltant del fracàs, podríem dir, d'un rei, Amadeo de Saboya, que també era un fracàs, podríem dir, personal amb el sistema, amb la relació amb el sistema, la impossibilitat, diguéssim, que entenguessin la teva funció, el teu treball i el ressò que això podia tenir. I amb aquesta pel·lícula l'exploració és diferent, si bé sí que diguéssim, mama d'una font que és el classicisme. Això ve, en el cas de Love Me Not, ve del substrat aquest bíblic, que està una història que està a la història sagrada, podríem dir, i a la vegada d'una obra d'Oscar Wilde, que és la Salomé d'Oscar Wilde. Això va ser el punt de partida. Després el meu interès va ser adaptar-ho al moment actual, o sigui, actualitzar-lo i subvertir-lo, donar-li la volta i veure-ho des d'una altra perspectiva. I això és la pel·lícula Love Me Not. També tinc que dir que l'exploració era interessant perquè d'alguna manera connecta amb la realitat. Per dir-ho d'alguna altra forma, el terreny on passa la història bíblica, l'Orient Mitjà, és un terreny que actualment està putejat per guerres, Síria, Afganistan, Iraq. Vull dir que aquest mateix territori, diguéssim, està impregnat de dolor. Fa 2000 anys ho estava a la Bíblia, d'alguna forma, amb un conte que és la Bíblia, i avui en dia està amb una realitat que és la situació actual de l'Orient Mitjà. Jo diria que els plaers en general no han de ser culpables. Mai un plaer ha de ser concebut com una culpabilitat. Al contrari, és un moment d'esbarxo, és una de les facilitats que ens dona la vida, el poder gaudir d'allò que la mateixa vida ens presenta. Però és cert que el cinema d'autor està, diguéssim, una mica estigmatitzat en general perquè no té l'espai que tenia que tenir per poder ser gaudit, vist pels altres, apreciat inclús, perquè d'alguna forma fa reflexionar, fa pensar, i sembla que estem en una societat que sigui contrària a tot això, que d'alguna forma el que vulgui és anul·lar el pensament, diguéssim, ampli. Estem en un moment quasi que el que es pretén és que el pensament sigui unidireccional, i per això tant aquest festival de cine com les propostes que presenten donen un ventall molt ampli de maneres diferents de veure la vida i d'interpretar la vida, i això és un positiu. Vull dir, la diversitat sempre serà positiva i interessant perquè la diversitat forma part del mateix planeta. Abans ho comentàvem, la riquesa d'aquest planeta és aquesta diversitat que hi ha de plantes, de vegetals, d'animals, d'insectes i també de tots plegats nosaltres, que també formem part d'aquesta diversitat. Per això la pel·lícula també toca el tema una mica de la diversitat sexual, amb aquest punt, diguéssim, la problemàtica de gènere, que és un tema molt actual, el cos importa, doncs també d'alguna forma tangencial la pel·lícula va per aquí, a part d'explorar altres aspectes com pugui ser la inutilitat de les guerres, l'imperialisme i tantes altres coses que estan subjacents dintre de la proposta que és Love Me Not. O sigui, Love Me Not, de fet, és més que una pel·lícula, podríem dir, és un artefacte que d'alguna manera, o un objecte fílmic o audiovisual que tant de bo serveixi per reflexionar sobre diversos aspectes de la nostra vida diària i del moment històric en el que estem.